Hola, veus, és en Mohamed Ezeraiga, el taxista de 43 anys i natural de Casablanca, Marroc, assassinat brutalment la matinada de diumenge a Lleida després de rebre una dotzena de ganivetades al coll i a l'esquena. En Mohamed, conegut com a Simu pels amics, feia 2 dècades que vivia a Catalunya i deixa una dona i 2 fills petits, un de 5 anys i l'altre de pocs mesos. Precisament, feia poc que havia tornat de la baixa de paternitat i s'estava plantejant canviar de feina per poder conciliar la seva vida familiar després de 2 anys treballant de taxista en el torn de nit. La seva mort també ha provocat una gran commoció entre la comunitat musulmana, ja que era membre de diverses associacions. Aquest dilluns, una 70ena de taxis de la capital del Segrià han fet una marxa lenta pels carrers de Lleida per mostrar el seu rebuig a l'assassinat i en record a en Mohamed. En concret, els taxistes han fet el mateix trajecte que li va costar la vida al seu company, des de la parada de taxis que hi ha a l'estació d'autobusos a l'avinguda de Blondel fins al carrer Sifó del barri de la Bordeta, on es va trobar en Mohamed greument ferit a terra i a uns 50 metres el taxi amb la porta del conductor oberta. És precisament en aquest punt on avui els seus companys han deixat corones de flors i han fet un minut de silenci. El gremi del taxi alerta de la inseguretat creixent i reclamen a l'administració ajuda per instal·lar mampares de protecció i càmeres als vehicles per treballar amb més seguretat. La investigació continua oberta després que els Mossos d'Esquadra trobessin l'arma homicida en un carrer pròxim al lloc del crim. La hipòtesi principal és el robatori amb violència, tot i que l'àrea d'investigació criminal dels Mossos d'Esquadra no descarta el mòbil racista.